Hola, em dic Chloe. Hola, em dic Álvaro. Hola, em dic Alejandro. Hola, em dic Omaima. Hem fet un còmic que es titula La càpsula del temps! I el Ton i el Carles van fer una màquina del temps. I el Ton diu: ja l'hem acabat. I el Carles diu: anem ja al Juràssic? I entren a la càpsula del temps. I quan han entrat a la càpsula del temps, han anat al Juràssic i el Ton diu: hem arribat! I el Carles diu: sí, a veure si trobem un T-Rex. I han trobat el T-Rex. Ja hem trobat el T-Rex. I el T-Rex quan ens va veure va dir roar! I el Carles i el Tom van trobar un ou i van dir hem trobat l'ou! Els nens, el Tom i el Carles van agafar l'ou i li van donar al dinosaure. Li van dir al dinosaure i el dinosaure li va donar les gràcies d'ell roar. I els nens i els dinosaures es van fer amics.